llavor del caos. L'has de destruir ara mateix, de pressa! Karin! T'has fet mal, una mica més i... No, moltes gràcies, Casuri. Quina sort que no t'hagi passat res. Tu, es pot No saber us que... baralleu, sisplau. Us sembla que us heu de barallar, ara? El que hem de fer és destruir la llavor del caos. Si no ens en desfem ara mateix, podria passar qualsevol desgràcia. Deixeu-nos fer nosaltres i no patiu, que la podem destruir perfectament. En nom del déu Hades, un dels 3 déus més nobles. En nom del déu Neptú, un dels 3 déus més nobles. En nom del déu Urà, un dels 3 déus més nobles. Defensarem les excel·lències de l'amor. L'atac no li ha fet res, no pot ser! Pel que sembla, aquesta llavor no és com les que havíem vist fins ara. No ho saben, però perden el temps. Ara que ha crescut, ells 3 no tenen prou poder per destruir-la. Oi que no, Kirio? Déu, obre la porta! Hem d'aturar el desenvolupament de l'amor. Soc una deessa! Karin, ajuda'm, sisplau. Sí, de seguida. L'amor ho és tot. Ataca, Moró! Al rellotge de Cronos li passa alguna cosa. No et preocupis. Segur que ens tornarem a veure. On he anat a parar? Què feia jo? Shi-chan! Karin, ja hi tornem a ser? Has tret molt males notes. Em faig càrrec de tu perquè ets la meva nebota. Però ets més ruca que una sabata. I no es pot dir que m'ajudis gaire a casa. Oh, ho sento molt, tieta. Shi-chan. Quina sort que tinc. Ara que el pare i la mare ja no hi són, almenys et tinc a tu. I així no estic tan sola, oi? M'he quedat sola. Què faré? Què hi fas, aquí? Oh, que guapo que és aquest noi. No l'havia vist mai. D'on ha sortit?
Què fas? Em recorda una mica un príncep que vaig veure en un llibre. Tu, Ah, sí? que no em sents? T'he preguntat que què hi fas aquí. Doncs he vingut a enterrar la Shichan, la meva gateta. Què? Que ets burra o què? Es pot saber per què em dius burra? Torna-m'ho a dir si goses ara. Perdona, ja me'n vaig. Veig que molesto. Les noies només ploren i criden. Són totes unes histèriques. Què has dit? Ets un masclista, què t'has cregut? La Shichan era la meva... Com vol que no plori? Que no ho veu? Que ara... M'he quedat ben sola. Karin, m'han dit que se t'ha mort la gata. El que has de fer és comprar-te un altre animal. Anima't, dona. Quin animal t'agradaria tenir, a tu? A mi m'agraden els gossos. Segur que la Shichan és al cel i que em mira des d'allà dalt i no em vol veure trista.